donem una volta a la web que tenim l'Ajuntament, un nou model, un nou disseny, una nova finestra en la que el que pretenim és que la gent pugui interactuar amb l'Ajuntament, de l'administració, a més de lo tradicional, que és els serveis municipals físics, en les dependències municipals, en un format que ja el teníem, però l'hem volgut adaptar a les noves necessitats, que és que cada vegada més siga més proactiu, que la gent pugui participar. Hi ha mecanismes i ferramentes que donaran la possibilitat de que la gent pugui interactuar amb l'Ajuntament, més de lo que en este moment, i sobretot d'alguna manera que la gent note que des de sa casa pot comunicar-se i fer cada vegada més gestions municipals. Per tant, una nova finestra, un nou espai per a que la gent se trobe, que l'Ajuntament està cada dia més propet de la seva necessitat. Presentem la nova web des del Museu del Palmito i la nova web hem presentat com a novetat i notícia que Aldaia per fi va a Fitur, un espai on volem que el Palmito d'Aldaia siga conegut per tot el món. No? És una finestra, obrim la finestra web en Aldaia Nova i també volem obrir una finestra física, una finestra d'oportunitats per a que la gent conegui el Palmito d'Aldaia, la nostra cultura, la nostra tradició. Lo que presentamos es una ventana de, en cuanto a información de todo tipo para los vecinos, farmacias de guardia, programación del TAMA, todo lo que necesitan saber los ciudadanos, y luego es una herramienta muy importante de gestión también, oficina virtual para hacer trámites online. Y luego algo muy importante también a destacar es que estamos hablando de que cada departamento municipal tiene suficiente contenido y suficiente peso como para tener una web propia. Entonces estamos hablando de 20 webs en una web.